Sí, gràcies, president. De nou, hem estat tractant aquestes últimes setmanes i mesos tota la problemàtica associada a la llosa de la Ronda Sant Antoni. Ho hem tractat en aquesta comissió, ho hem tractat al Consell Plenari, hi ha hagut acords d'intervenció, hi ha hagut compromisos del govern tardans, però compromisos que sembla ser que darrerament s'han confirmat de la voluntat del govern de desmantellar aquesta llosa una vegada passin les festes nadalenques i la campanya de comerç de la zona, perquè això ho volien fer vostès en plena campanya de Nadal i de Reis i, per tant, evidentment, els comerciants s'hi han negat. En qualsevol cas, tenim una problemàtica coneguda, diagnosticada, amb elements de prevenció, amb patrulles fixes de Guàrdia Urbana en la llosa per, diguem-ne, prevenir i evitar mals usos de l'espai, venda de drogues, en fi, delinqüència en general i incivisme, però el problema és que, també ho hem denunciat, i ara el que volíem és reafirmar, diguem-ne, reforçar les mesures sobre quin impacte tenen aquests comportaments d'aquests col·lectius a la llosa el que serien els carrers adjacents, no de Sant Antoni, no de l'Eixample, sinó del Raval, de Ciutat Vella. Hi ha queixes importants de veïns, comerciants i entitats del Raval en relació a la centrifugació de les activitats delictives i de l'incivisme que han passat de la llosa de Sant Antoni, de la part de l'Eixample i del barri de Sant Antoni al Raval. En aquest sentit, el que volíem demanar és que s'incrementi el patrullatge per la zona a peu i també amb vehicles a les zones conflictives del Raval que reben la centrifugació de les problemàtiques que s'estan, diguem-ne, desplaçant des de la Ronda Sant Antoni, el que seria barri Sant Antoni i districte de l'Eixample. Moltes gràcies.